El president del Villarreal Club de Futbol, Fernando Roig, va oficiar de padrí de la presentació de la nova temporada del club esportiu Caxton College. Este club de Puçol va creixent any rere any i esta temporada jugaran per primera vegada la Superliga. El president dels groguets es va mostrar proper als xiquets i va afirmar que l'esport és una manera d'ensenyar valors importants per a les persones. Yo creo que es un grandísimo trabajo que ayuda a formar personas a través del deporte. Yo creo que es una gran labor lo que se hace, bien, sea fútbol, sea cualquier otro deporte, todo lo que sea ayuda a formar personas. Els quasi 300 jugadors del Caxton College lluitaran cada setmana per a deixar el club entre els 5 millors equips de formació de la ciutat de València.